L'enviament d'un contenidor de mercaderies des de la Xina costa ara 4 vegades més que abans de la pandèmia. Això fa que els proveïdors no puguin servir amb normalitat i, de retruc, s'allarguen els terminis d'entrega de les comandes i n'augmenten els preus. Per muntar aquests llums LED es necessiten una vintena de peces, components electrònics bàsicament, que des de la pandèmia cada vegada són més difícils d'aconseguir i s'han de pagar més cars. Resultat, la producció s'alenteix i els terminis d'entrega s'allarguen. Estem aguantant un augment de preus molt important de components, com ja fa mesos que sabem del transport, però és que estan pujant tots els components, els embalatges, els aluminis, els plàstics, i com a empresa de moment ho estem suportant sense augmentar preus. Però sí reduint el seu marge, una situació que afecta la majoria d'empreses independentment del sector. La principal causa és la pandèmia, que va aturar en sec la producció i que ara, amb la represa, ha generat colls d'ampolla. El que estan fent és col·lapsar els ports, tenim més demanda que oferta. Això, per exemple, està fent encarir els necessaris contenidors per poder fer el transport marítim, que finalment tindrà una repercussió sobre el preu final. Però a aquesta causa se'n sumen d'altres, com la guerra comercial entre la Xina i els Estats Units, l'increment de les comandes de les empreses per assegurar-se l'estoc o la decisió del gegant asiàtic de retenir les seves matèries primeres. La Xina ha implementat una estratègia proteccionista i això vol dir que el que està fent és acaparar matèria prima per al seu propi abastiment. I això està afectant a la resta del món. Tot plegat està obligant les empreses a diversificar els seus proveïdors. Buscar major equilibri entre proveïdors més llunyans i proveïdors més propers i fins i tot proveïdors locals. Un canvi que juga a favor d'un altre dels objectius cada cop més presents per les empreses, el de contribuir a reduir la petjada ecològica.